Per tant, des de la voluntat del diàleg i també des de la voluntat absolutament inalterable d'acumular les forces necessàries per construir aquesta república, per exercir el dret d'autodeterminació, eh, al llarg del segle XX hi ha hagut 106 referèndums d'autodeterminació en el món. Mm, són uns quants, són uns quants. De fet, eh, hi ha hagut més referèndums d'autodeterminació que la meitat dels estats que existeixen en el món. I almenys des d'aquest punt de vista deu ser una cosa habitual i com que a vegades quan alguna cosa segueix la norma habitual es diu que és normal, doncs un referèndum d'autodeterminació és una cosa normal. I nosaltres volem tornar-lo a exercir. I el tornarem a exercir.